Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa que ja supera els 100 seguidors al Facebook. Sí, de fet, superem els 100 seguidors al Facebook i el que són espectadors no superem la dotzena. Però on? A la tele, vols dir? A la tele, sí, a la tele tampoc ho sabem segur, però sembla que és bastant aproximat aquest número. En canvi, al YouTube la feinada és per arribar a les 20 reproduccions del nostre vídeo. Perquè ja ho veuen a la tele, eh? Sí, serà això. Total, que 12 persones que ens miren per la tele i 20 que ens miren pel YouTube sumen unes 32. Doncs agafa el cagarro que es fos. Resum de titulars i comencem. El programa d'avui és una aposta segura, no com la loteria. No us tocarà un dineral ni us aportarà salut, però passareu una bona estona amb nosaltres, que parlarem del Nadal, de la Marató de TV3, de la nova presidenta del Parlament, de l'arribada d'IKEA a Tarragona i d'un altre programa de la tele que ens copia. Ah, i com no, del temps. Ens trobem a les portes del Nadal. Les portes de Nadal són les portes de l'ascensor per pujar? No, em refereixo que falten 3 dies ja per Nadal. Ah, i tots sabem el que sol dir per Nadal. Sí, home, allò de cada ovella al seu corral. No. Fes-me un regal que sigui ben car i ben maco. Doncs, de fet, no li falta raó al nostre company Dani, ja que aquestes dates són unes dates amb un consum molt elevat i en unes dates en què mengem com a bacons, no? Tot encaixa perfectament amb l'esperit nadalenc. I tant, i per seguir fomentant-lo, avui mateix s'ha celebrat el sorteig de Nadal. Sí, i precisament per això vull dir des d'aquí als nostres espectadors que mentre hi hagi salut, doncs, escolta, és lo important, no? Però i com saps que no els ha tocat la loteria? Home, perquè si hi hagués algú al Camp de Tarragona a qui li hagués tocat la loteria, segurament l'última cosa que estaria fent a aquesta hora és mirar-nos a nosaltres. Pues tens raó. Un altre acte propi d'aquests dies és la Marató, que es va celebrar el passat diumenge. Altra vegada marató. Està bé que t'agradi l'esport, però no cal parlar de maratons cada setmana. No, parlo de la Marató que va celebrar la cadena autonòmica, la TV3, i que pretén recaptar fons per la investigació mèdica. Acabáramos, molt bé. Sí. Vale. De fet, la gent del Camp de Tarragona no va voler ser menys i també van organitzar diferents actes per col·laborar amb la Marató de TV3. Efectivament, hi ha diversos instituts a la nostra vila que van celebrar actes per ajudar a recaptar diners. Sí, per exemple, una flash mob, que tu havies explicat a la Molla, a la Vera, que era això, doncs resulta que van agafar la idea i la van fer. També un altre acte curiós va tenir lloc el diumenge al dematí, en què es van ajuntar la penya blanca i blava i la penya blaugrana i van fer un vermut entre els dos, cosa que va ser molt curiosa i que està molt bé. Està molt bé que l'endemà del derbi hi hagi bon rotllo entre les penyes. Jo, per exemple, vaig voler contribuir també amb el bon rotllo amb els periquitos i vaig intentar fer-me amic d'un periquito, podem veure les imatges. El que passa és que, aquí ens veiem abraçats i tal, vam començar a comentar el partit, que si allò era falta, que si no era falta, que si no sé què, que si no sé quantes, la cosa va anar empitjorant i al final vam acabar així. Molt bé. Trobo que per ser desembre feia calor, no? Sí, màniga curta. I el dijous passat es va constituir el Parlament de Catalunya. Efectivament, i el que tothom destaca com a nota positiva de la jornada és l'alt percentatge de dones que hi ha en aquest Parlament, així com el fet que la presidenta sigui una dona. Que jo dic, potser lo interessant no seria haver de destacar això, perquè fos un fet ja quotidià? Home, doncs seria el seu, si més no. Però de moment és el que tenim, així que anem a veure un petit fragment del discurs que va fer la Núria Gispert. Aquesta exigència de complir i fer complir el reglament l'exerciré sempre que pugui, assolint més enllà de l'aritmètica parlamentària legítima el màxim consens possible. Tots vostès i cada un de vostès representen un tros de Catalunya. Doncs el que aquestes imatges demostren és com Núria de Gispert en el seu primer dia de feina ja va aconseguir una cosa que el tripartit no va aconseguir en tot el mandat, i és que llegir en català Montilla semblés bo. Així és, i ara només falta que hi hagi el nomenament de l'Artur Mas com a president per poder començar amb el nou govern. Per cert, Artur Mas, que últimament està més afortunat que Carlos Fabra quan jugava a la loteria, que li va tocar 6 vegades en un any. Resulta que fa unes setmanes, tots sabem que va guanyar les eleccions, l'endemà se'n va al Camp Nou i el Barça li fa 5 gols al Madrid, i ara resulta que ens n'entenem que la Scarlett Johansson se separa. Sí, aquella senyora que va venir aquí a Barcelona i ell li va dir si jo sóc governor, truca'm. Doncs se separa. Això sí que són caramboles i no del Nadal a 3 bandes. Trobo que sí. Temps ara pels esports. Tornem a tenir el nostre company Javi, el Mahevi, més mosquejat que Oliver Klein en un ple municipal. Una altra vegada? Sí,
Sí, no sé si recordes el tema aquell del talp, que ell deia que hi ha algú que ens copia. Fa unes setmanes ho vam demostrar, vam ensenyar un gag que havíem fet nosaltres i que després l'havia copiat el Buenafuente. Bueno, vagament, és que jo no miro el programa. Vale, molt bé, m'agrada que tu no miris el programa perquè l'audiència, si eren 12, ara ja som 11. El cas és que vam dir això, mira. Per cert, que no sé si t'has fixat, acabo d'imitar Julio Iglesias. Sí, sí. I resulta que la setmana passada vaig imitar l'Eduard Ponset. Però em sembla que jo me'n vaig a viure fora de Cambrils perquè vas imitar el Ponset i ara resulta que ve a Cambrils. Per tant, no sé si potser tinc poders. Home, jo podria afirmar que emets pudors, però tant com a poders no sé, tot i que és una mica sospitós tot plegat. Jo per si un cas, i Jordi, si em vols punxar un primer plano, sisplau, vaig fer una nova imitació. Hola, soy el Zapataki. Crec que no cola, No cola? La tonteria era aquesta, doncs agafa el Buenafuente i fa això, mira. ¿Cómo va esto? ¿Criticamos a alguien y al día siguiente viene? Sí. ¿Cuál es mi cámara? Angelina Jolie. Imbécil. Sequerona. Flaca. Sequerona, que te has quedado chupada. Aquí te... Doncs bé, ha arribat el Javi avui, una altra vegada irritat, que l'han copiat otra vez. Ens tornen a copiar. Doncs mira que és trist aquest gag, I qui ha copiat ara això? Doncs ni més ni menys que la gent del Cracòvia. Mira. Es por eso que Guti debería cambiar de actitud si no quiere que su carrera reciba un serio golpe. He escrito serio golpe y ha sucedido de verdad. Scarlett Johansson desnuda. Habrá sido casualidad. Home, a veure, el gag s'assembla, però no sé per què comentes això a la secció d'esports. Home, doncs perquè va sortir el Cracòvia, que és un programa d'esports. Home, però fent coses així ens està quedant una secció d'esports més cutre que els playbacks del Gadagània. Sí, bueno, tu sol vols saber el que és cutre, realment cutre? Els aparcaments nous de l'Eixample? No, la secció del temps, ja veuràs. I com veníem dient, la secció del temps. Amics, és Nadal. Temps d'amor, pau i harmonia. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 el Desinformatiu al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem la setmana que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades d'aquesta setmana. Tinguin una bona setmana.